L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El proper dimecres, dia 3 de juny, a les 9:05 del vespre, a la nostra versió reduïda de l'Altra Ràdio us oferirem els següents continguts. Resumirem la jornada Com informar i entretenir durant la Covid-19, que el passat dijous va organitzar els Estudis de Comunicació i Periodisme de la Universitat Oberta de Catalunya. Comentarem com la Universitat Autònoma de Barcelona ha estat molt involucrada des del primer dia en la resolució de la crisi de la Covid-19. Escoltarem com s'ha operat els últims dies l'indicatiu especial AM40 LAR a les bandes de radioaficionats que es va posar en acció per celebrar els 40 anys del nostre programa. Tot això ho podeu escoltar a través de Ràdio 4 a la freqüència modulada o a la televisió digital terrestre o bé per internet i posteriorment també a la carta en el web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.